En primer lloc, vaig a donar una pinzellada d'humor, encara que això m'agrada la gràcia que té este ple. Jo tinc la sensació de que avui és demà, és a dir, que demà és el dia dels innocents i crec que avui estem en el dia dels innocents i que este ple és una broma molt pesada. Considero que és innecessari el ple, però crec que anem a entrar al tema. I el tema és que crec que en aquesta legislatura s'ha parlat prou de bous. I em fa m'agrada la gràcia perquè ens sorprèn que des del Partit Popular l'únic que fan propostes siga en el tema de bous. I tenassos perquè la situació d'aquest Ajuntament és la que és. I som tots conscients, i els veïns també són conscients. I que l'únic que isca per la seva boca a l'hora de proposar siga bous, no ho entenc. Des de luego que no ho entenc. Perquè de vegades des de l'equip de govern se'ls demana que siguin més proactius, que facin propostes. Saben quina és la resposta dels regidors del PP? Vostès estan governant. Vostès resolven els problemes. I una, com ja es deia en altres plens, s'està fent major. S'està fent major i recorda quan estava en l'oposició i des de l'equip de govern del Partit Popular se'ns deia només saben criticar, vostès no fan propostes. Haurien de ser conscients i ser coherents que si quan vostès governaven deien això, que l'oposició havia de ser proactiva i fer propostes, vostès s'haurien d'aplicar el cuento i ara que estan en l'oposició, sí, estan en l'oposició, haurien de ser més actius, més proactius i fer propostes. Perquè quan nosaltres estàvem en l'oposició ho intentàvem. I després, ja entrant al tema, que no voldríem estar així 20.000 hores, perquè com ja hem dit, pensem que en aquesta legislatura és la legislatura de la crisi en general, en tot el món mundial i en tot l'estat espanyol, però en Alboraya se duem la palma perquè la nostra situació és molt precària. En compte de plantejar-nos que aquesta és la legislatura de crisi i que cadascú des de la seva postura ideològica, política i de visió del món faça propostes i si se pot arribar a un acord bé i si no ja votarem en el ple, en compte de fer això estem parlant contínuament de bous. Però bo, en quant a la nostra postura, els hem de dir que la proposta, que no moció d'avui, no deixa clars alguns punts, alguns flecos que quedaren en el tema de la moció a la qual votarem rotundament en contra, com són els bous són en el centre històric, sí o sí, d'acord amb la moció. I si agafen la moció en puritat, és a dir, que ara no me vinguen en històries, tal com estava redactat, els veïns no pinten fava. No pinten fava. Els veïns únicament són receptors de la informació. El recorregut va ser este i este. A vostè què li pareix? I nosaltres pensem que els veïns no estan per això. Els veïns tenen una qüestió molt important, que és el dret a decidir. Tenen dret a decidir qui aguanten i qui no aguanten. I els bous és una celebració la més molesta i no me vinguen en les comparacions, que me'ls conec, que hi som molts anys en l'oposició i ara en l'equip de govern, i no me vinguen en les històries que una processó és igual que els bous. No és el mateix. Però no volem enrotllar-nos més en aquest tema i anem a votar una altra volta rotundament en contra i reiterem que lamentem que el dia dels Sants Innocents s'hi hagi adelantat un dia gràcies als companys de corporació del PP.